corretge. Que fa, brut? Thank you.
plum, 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 plum. Va bé. Ara te faig un pau per los pelos pinchos. Dos. Au, que vaig aquí d'Eurovisió, eh? ¿Qué tal? ¿Cómo estás? ¿Estás bien? ¿Estás cansada? ¿Qué fas? Molt d'anys, ara ballaves. Sí. Molt d'anys, això és la teva sorpresa de cumpleaños. Vale, gràcies. Res. Està curtet, però bueno. Sí. Por lo menos te vits a cara, que podria dir que te veia. Miqui, no, si posava, no li posava a la set, si mateix. Sí. Venga, tendré un tendo barullo.